En un país molt llunyà de tot arreu, en un petit bosc al costat del lloc, diuen que hi vivia, si no en fa molt en farà poc, un noi anomenat Sinyol. Bé, en realitat es deia Rossinyol, perquè en el moment en el que va néixer es van posar a cantar tots els rossinyols del bosc refilant més fort i més fi que mai. Però els seus pares van acabar dient-li Sinyol, que és més curt i més pràctic. El pare del Sinyol, que es deia Hans, es dedicava a fabricar instruments musicals. Quan volia construir un instrument, se n'anava al bosc i cridava: «Oh, arbres majestuosos, que balleu al so del vent! Qui vol que el talli a trossos perquè en surti un instrument? I tota la fusta noble que s'obri del meu taller la duré a cal fuster perquè em faci d'ella un moble». Sempre hi havia algun arbre que movia les seves branques i cruixia tot ansiós. I fregant les fulles semblava que digués «Jo! Perquè als arbres els agrada molt viure al bosc. Però quan són grans i han viscut molts anys, a alguns els atrau la idea de sortir a veure món convertits en instrument musical o anar a viure amb alguna família, convertit en taula, en llit o en armari, i així sentir les converses de la gent o compartir els seus somnis. A més, els arbres saben que els instruments, quan fan música, vibren d'una manera que fa unes pessigolles molt agradables. Quan el Hans trobava l'arbre voluntari, el tallava i el duia a casa, i amb molta cura i paciència fabricava un violí, un contrabaix, un piano, flautes o tambors de totes les mides, tal i com li havia ensenyat a fer el seu pare. La mare del Sinyol, que es deia Solfa, sabia tocar tots els instruments molt bé i, a més, tenia una veu meravellosa i cantava com els àngels. Sempre provava els instruments que feia el Hans per veure si quedaven bé. Quan tots dos estaven d'acord en que l'instrument estava acabat, convidaven uns quants amics, anaven al lloc on el Hans havia talat l'arbre i plantaven 2 arbres a l'espai que havia deixat el vell, perquè els arbres no s'acabessin mai. Quan els havien regat bé, la Solfa tocava els instruments nous amb una gràcia i una sensibilitat que feia que tots els arbres s'extremissin i comprenguessin que el seu amic havia tingut un bon destí. Potser aquell era un dels detalls que feia que els instruments del Hans fossin tan bons. Doncs els arbres sabien, ja des de ben petits, com sonen els bons instruments i a poc creixien amb ganes d'arribar a ser un d'ells. Tan bons eren els instruments que construïa el Hans que cada cop venia gent de més lluny per comprar-los. Fins que un dia, quan el Sinyol va tornar de l'escola, es va trobar amb un gran enrenou a casa. Havia vingut a comprar instruments al mateix rei! Un conseller li va explicar al Hans que feia 2 anys que el rei havia perdut la reina i la princesa, que havien sortit de viatge i no van tornar mai. Per més que les van buscar, no van aparèixer. Des de llavors el rei s'havia anat posant trist i més trist, doncs les estimava molt i les enyorava. L'única cosa que alleujava una mica el patiment del rei era la música. Quan escoltava bona música, es deixava portar per la melodia i el ritme i oblidava per uns instants la seva pena. Però a mida que anava passant el temps, s'anava posant més trist i cada cop la música el reconfortava menys. Cada vegada li semblava que els músics sonaven pitjor. Va començar a canviar-li el caràcter i estar sempre de mal humor. Maltractava tothom i al palau la gent tenia por de trobar-se'l perquè castigava tot el món sense motius. Va arribar a prohibir que a palau hi entressin nens perquè li recordaven la seva filla. La fama dels instruments que feia el Hans havia arribat al rei i havia decidit d'anar a escoltar-los en persona perquè feia molt de temps que no escoltava res que el fes sentir una mica bé. Els músics van començar a tocar els instruments i van quedar meravellats de tan bé com sonaven. De tan contents com estaven, no paraven de tocar. La música flotava per tot el bosc omplint l'aire de notes meravelloses. Però a la cara del rei s'hi veia una barreja de tristor i melancolia que va fer molta llàstima a la Solfa. Quan els músics van acabar de tocar, es va seure al piano i va començar a tocar una cançó que li havia ensenyat la seva mare quan era petita i que ella cantava al Sinyol quan el veia trist, perquè escoltant-la, la tristesa
Semblava que s'evaporés. Si tu no vols, jo no puc. Si tu respires, s'omple el meu pit. Si tu no rius, tot és tristor. El que t'envolta és el meu món. Sento el teu plor i jo sóc llàgrima. Mon cor batega amb el teu pols. No ploris més perquè em mates. No ploris perquè jo seré sempre amb